Ja. Ulisses es trobava a Ítaca lluitant amb els pretendents de Penèlope, però l'únic que va sobreviure va ser Femi, el que va ser obligat a cantar en els festins dels pretendents. Quan la lluita va acabar, es va reencontrar amb la seva esposa, el qual no reconeixia per el seu aspecte i doncs li va contar un secret que sol ells dos sabien. Més tard, els familiars volien venjança, però Atena, que no estava contenta amb això, demana consell a Zeus. Zeus decideix que tots oblidaren les morts dels familiars, però Ulisses, amb rencor, queria lluitar, però Zeus el va retenir amb un llamp. Doncs la pau torna a Ítaca.